Irene, quan vulguis. I tu de què faràs? I com et dius? Hola, ja. Molt bé. Rosa, Va, som-hi. amb la CUP. Irene, et posen les ulleres. Concentració a tope allà dalt, totes. Jo no pujo, no. Sembles una aviadora. I Rosa per aquí. A ver. Valor. A veure, poseu-vos. Deixem les sabates ja. Rodilla, espada. Amb agulla. És un cuit amb agulla? Sí, patesses amb agulla. Molt fàcil. Vale, mirem endavant ja. Terços de la pinya. Segon, el ramafer. Arrega el lloro que...
sortirà. Jo volia que m'agafessis, Filip, i no m'estaves mirant. No he trobat a faltar gens a l'Àngel.